La cocteleria Boades va participar en la BCN Negra, que va incloure un seguit d'activitats relacionades amb la novel·la negra. Nosaltres avui a la secció dedicada a aquest gènere la dediquem a la novel·la La mirada de l'observador, de Mark Bem, i a la seva adaptació cinematogràfica a càrrec d'Ewan McGregor. Avui parlem de La mirada de l'observador, de Mark Bem, una novel·la que va ser renovadora del gènere negre a començaments de la dècada dels 80 i es pot considerar pràcticament una road novel, una novel·la que travessa pràcticament els Estats Units, protagonitzada per un detectiu sense nom que va perseguint una assassina que es va casant amb personatges i els va assassinant. A Espanya es va estrenar una producció canadenca que és Ojos que te acechan, protagonitzada per Ewan McGregor, que varia substancialment la història de la novel·la perquè el protagonista de la pel·lícula és massa jove com per tenir una relació paterno-filial respecte de la persona o de la noia a la qual persegueix. És imperdible la pròpia història de la novel·la, és una novel·la cabdal que penso que ningú hauria de deixar-se de llegir.